trobem a lo que és la Font de la Tosca, aquí al Parc Natural del Pirineu, a la Vall de Bonavé. La Font de la Tosca no deixa de ser una surgència travertínica, que surt d'allí una surgència que hi ha a baix, i aquesta aigua va molt carregada de carbonat càlcic que precipita cobrint el que són les espècies vegetals, sobretot la molsa, formant aquest tipus de pedra que se'n diu pedra tosca. Aquestes formacions s'anomenen Cratoneurion i és un hàbitat molt escàs, sobretot a nivell dels Pirineus. Per evitar que es degradi aquest hàbitat, el que farem és fer uns tancaments de fusta per evitar que tant el bestiar com les persones s'acostin a la part més sensible de la Font de la Tosca i fer un camí aquí amb passarel de fusta perquè la gent la pugui observar i pugui valorar-la i fer-li fotos sense alterar-la, de forma segura. També s'ajudarà en alguns punts de la paret on no baixa a travertí, conduir una mica l'aigua perquè ajudar a la font a recuperar la paret travertínica que s'ha perdut. Aquest tipus de formacions són molt interessants, sobretot de cara a flora amenaçada. Aquí tenim una espècie que és l'Arabis sawyeri, que només es fa en aquest tipus de fonts carbonatades. I fa que sigui un hàbitat molt fràgil i també molt singular, que a través del projecte Life Rescue Alpir es vol posar en valor i ajudar a conservar-lo. With the contribution of the LIFE program of the European Union.